L'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya ha celebrat aquest cap de setmana la 12a Fira del Món Geganter al municipi de Castellterçol, al Moianès. L'esdeveniment ha ofert un punt de trobada de diverses colles de gegants amb l'objectiu de divulgar la cultura gegantera i la cultura popular. Durant tot el cap de setmana s'han realitzat actuacions, trobades de colles, xerrades, debats, tallers, jocs infantils i mostres de ball, entre d'altres. A banda, s'han realitzat diversos tallers de coreografies de balls de gegants i capgrossos, tallers de música i seminaris de capgrossos i balls populars. L'acte inaugural ha tingut lloc el dissabte al matí a l'Ajuntament de Castellterçol amb la recepció de les autoritats, membres de l'Agrupació de Colles de Geganters i la imatgeria. Diumenge, la colla de geganters del municipi va desfilar per tot el poble de Castellterçol, acompanyats de més de 20 colles geganteres, seguits d'una mostra de balls. Durant la clausura s'ha desvetllat que els geganters de Tordera seran els anfitrions de la 13a Fira del Món Geganter 2020. Thank you.